accelerar una miqueta la imatge, però permeteu rebre amb més qualitat i composar millor el vídeo amb els vídeos de tots els participants. D'acord? Pel mòbil us veig millor. No sé què hem de fer, si hem de trucar en Pitu o què hem de fer. S'ha quedat clavat, no? Què us sembla? Truquem? Ha dit en Jaume que el truqui, a veure si pot. A mi em Pitu, però encara em surt aquí en pantalla. Però tu el veus? No. Sí, surt però congelat. Sí, veig la imatge. On soc jo ara? Imma, ens sent? Imma? Perdoneu, és que jo no tinc ni micro ni càmera en l'ordinador, llavors, bueno, he entrat un moment, perdoneu. En Sí. Pitu no contesta. S'ha connectat un moment, veig, però no contesta. La Imma no se la sent perquè la Maribel i la Cristina l'ha silenciat i ha de ser ella que ha d'activar el seu micro. No puc activar-lo. Cristina l'ha silenciat. Ai, ni la Cristina que l'hagués activat. Doncs, Imma, has d'anar als 3 puntets i activar Ara ja està. Ja està, Jaume. Vale. Sí, perfecte. Però tu, no sé, en el mòbil no contesta, perquè crec que ell es connecta amb el mòbil. I no sé, el veig aquí, però no el veig ni el sento. Intentaré tornar-la a trucar. Ai.
En Pitu ara s'ha desconnectat. Au. Perdoneu, la pressa. Li he dit a en Pitu que sortís i tornés a entrar i he comunicat amb ell. A veure si pot tornar a entrar i agafar línia bona. David, em faràs més aviat si el vas a buscar i el poses al teu costat. Ara ha tornat a entrar. Mare de Déu, quin estrès. Ara ha tornat a entrar i té la càmera apagada i el micro apagat. No sé si ens sents, Pitu. Mira'l. Hola, Pitu. Jo. Molt bé. Molt bé, molt bé. Ai. Doncs, si us sembla, Tens una oportunitat per aconseguir-ho. comencem. Demanaria a tothom que mentre no parli tanqui el micro, perquè així no hi haurà acoplaments. I si us sembla, comencem aquesta sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Vilablareix. Sessió donada l'extraordinària situació en la qual ens trobem, sessió que celebrem telemàticament gràcies al sistema que ha posat en marxa el Local Red perquè els plens dels Ajuntaments de Catalunya es puguin fer de forma telemàtica. També m'agradaria saludar els diferents assistents al ple que gràcies a que hem connectat aquest plenari municipal amb Vilablareix Televisió, amb el canal de YouTube que tenim, poden seguir el ple de l'Ajuntament i, per tant, d'entrada, gràcies per assistir. Em sembla que ara tenim 15 persones connectades. Per tant, bon vespre a tots, també. Donem inici, com deia, doncs, a la sessió ordinària del ple amb el primer punt de l'ordre del dia, que és, com sempre, la lectura i aprovació de l'acte del ple anterior, del ple del dia 12 de març, just abans del confinament. Alguna cosa per part de Sebastià? No, en principi no. Jo tinc una cosa per comentar, però ho faré a pregs i preguntes, si us sembla. De l'acte del ple? Sí. Hola? L'acte està bé? Aquest acte està bé? No, sí, està bé, però va haver-hi un comentari que voldria comentar o contrarrestar, per dir-ho d'una manera. Per tant, l'acte la dones per aprovada i, en tot cas, faràs una observació del comentari que algú va fer en aquell moment. Correcte. Maribel? Bé. Pitu? Bé? Ha sortit que ha desconnectat en Pitu. Està desconnectat. No sé si ha tornat, no ho he vist. S'ha desconnectat. Ara. Ara diu que ha tornat. Vaig bé. Ja n'aprendrem al final, suposo. I tu? És que crec que té problemes de cobertura, bàsicament. Sí, podria ser.
Mònica, secretària, què fem? És que diria que la Mònica també... També ha sortit, eh? Quina pena, m'agradaria. És que està connectada amb dos la Mònica. Sí, perquè amb uns ho sento i me sentiu? Sí. Mònica, Digue-me. què fem ara que en Pitu no es connecta i es desconnecta? No et sentim, Mònica. Hola. Hola. Mònica. Hola. Sí. Què fem amb en Pitu? Ara s'ha connectat, eh? Sí, però no el sap. Ja s'incorpora. Ja s'ha tornat a desconnectar. Està amb ell. A veure, un segon. Pitu? Engega el micro, Pitu. No engeguis la càmera, però engega el connector. Ara. Vale, Pitu. Ara? Vale. Fes una cosa, Pitu. Jo he continuat el que m'ha dit en Jaume. Sí, fes una cosa. Fes una cosa. Jo te sentia. Para la càmera i deixa el micro engegat i així tindràs millor connexió. Si pots fer-ho, para la càmera i deixa el micro engegat i així tindràs millor connexió i podràs parlar. No, si a tu te sent bé... Vale. No, i te ves bé. Doncs, ara sí. Respecte a l'acte del ple, estàs d'acord? El primer punt? Només una petita cosa que quan se van endur el caixer és el Bar Santander, no el Bar Sabadell. D'acord. Corregirem, doncs. A l'acte... Perfecte. Només és un problema, és el Bar de Santander, no el Sabadell. Perfecte, doncs deu haver-hi un error de picatge, el corregirem. Per tant, donem l'acte com a aprovada. Sebas, tenies alguna observació respecte a l'acte? Sí, mira, només el que vull dir és que en el ple del dia 12 vaig trobar molt poc elegant utilitzar un desastre natural com el Glòria per treure un rèdit polític i intentar rebaixar l'oposició deixant-la com si no féssim res. Sí, tu, David, vas dir que l'alcalde exposa les incidències provocades pel temporal Glòria en el municipi. Vaig trobar a faltar la disposició dels grups de l'oposició en casos d'emergència en el poble. Està molt bé exigit, però també cal ajudar. El segon paràgraf posa: el temporal no va fer masses estralls. La pluja va caure paulatinament, alguns marges dels camins van quedar afectats i també el camí fluvial. Vindrà l'ACA a retirar els arbres. Aleshores, per descomptat, no tots pensem igual que tu, o sigui, el senyor alcalde. Sort en tenim que hi ha diverses opinions i visions de les coses. Per això vostè és d'Esquerra Republicana i jo de Junts per Catalunya. Aleshores, agrair també que només s'hagi fet aquesta maniobra que jo trobo barroera respecte al temporal Glòria i no que haguéssim més baixos intentant-ho fer amb la pandèmia del Covid-19, en la qual jo vaig ser el primer interessat, com reflexa l'acte, en saber quines mesures s'havia pres per part de l'Ajuntament. Tu, David, ens vas dir que ho parlaries al final de l'acte, d'acord?
I diu, ja en el confinament em vaig posar a la disposició de l'alcalde en 2 ocasions, el 13 i el 24 de març, i la segona se'n va derivar a la pàgina web de l'Ajuntament. Crec que en una situació com la de la Covid-19 tota l'ajuda és poca. Per tant, arribo a la conclusió que es necessita molt poc el suport de l'oposició i simplement es va voler utilitzar un desastre natural com el Glòria de manera barroera, enganyar els votants seus, meus i de tota Vilablareix per tal de quedar bé. Des de Junts per Catalunya només dir-li que no li permetrem tal mesquindat i que per això ho vull denunciar-ho aquí. Res més. Em va saber molt de greu. Vale, però no entenc massa què té a veure això amb l'acte del dia 12, però bueno. Feta l'observació, jo respecte a la Covid faré l'informe ara, perquè des del 12 de març encara no havia començat el confinament i no he pogut dir res, perquè no hem tingut cap ple ni ens hem vist. I, per tant, ara pensava dir alguna cosa respecte a tot això. L'acte del 12 de març reflexa el que va passar abans del 12 de març. Correcte. El ple del 12 de març, no el que ha passat després. I el portaveu del grup municipal de Junts per Catalunya, senyor Sebastià Bartomeu, es posa diverses qüestions. I la pregunta és, quines mesures es prendran en el poble en relació al coronavirus i l'alerta 1? L'alcalde respon que ho comenta al final dels pregs i preguntes. Sí. Això em remeteixo. Sí, però això és el que diu l'acte del dia 12, no? No té res a veure amb si algú es posa a disposició. Estem parlant de l'acte del dia 12 i estem parlant que es va utilitzar un desastre natural per deixar-nos malament el resto i per aquí no hi passa. Sebastià, tu has expressat la teva opinió. Ara està recollida, perfecte, i jo només dic que l'acte del dia 12 reflexa el que vam dir el dia 12. Correcte. El dia 12 vaig dir que durant el temporal Glòria cap dels membres de l'oposició es havia posat a disposició de ningú, que ningú havia fet cap trucada, ni cap WhatsApp, ni cap res. Jo, el dia 12, només vaig dir això. Correcte. Ara parlaré de la Covid. El dia 12 encara no teníem estat d'alarma i no calia que ningú s'hagués posat a disposició, diguéssim. M'explico? A veure, correcte. A veure... El que passi a partir del dia 12, com tu molt bé has dit, el 13 i el 24, ho explicaré ara. No ho podíem explicar llavors? Però és que, si em deixes parlar, t'ho explicaré, perquè em sembla que estem barrejant una sèrie de... Estem barrejant 2 temes que tenen un nexe comú. Un és una pandèmia, que és molt més greu que no pas un temporal, i que vas utilitzar el temporal, quan era l'ACA el que venia a tallar els arbres que hi havien caiguts, per dir que el que és l'oposició, que som nosaltres, no teníem res a veure i ni ens vam oferir. A veure, també dir, respecte a això, que quan interessa es truca, per exemple, en el ple extraordinari, que crec que era de setembre o octubre, sobre la resolució del judici del procés, ens vas trucar directament perquè ens necessitaves que vinguéssim a fer un ple. Per tal de comunicar que a la Junta de Portaveus, o per exemple en el ple d'avui, ens vas comunicar la setmana passada que es faria telemàticament. Quan interessa, es truca. Si ens necessites, ens pots trucar sempre que vulguis. O sigui, tots els presents són servidors públics. I és obvi que estem al servei del poble per quan ens necessiti. A l'Ajuntament, com no pot ser d'altra manera. I a més, qui té majoria és Esquerra Republicana. L'oposició estem amb inferioritat numèrica i no vam fer gaire res més del que estic fent, denunciar una mala gestió si és necessari. I em va saber greu que se'ns acusés de no estar a l'alçada. Simplement això. Vale, ja està? Sí. Vale, doncs feta l'observació, jo quan hagi de fer les explicacions corresponents les faré en el punt que toqui. Si us sembla bé, passem al punt número 2. Donem compte de les resolucions de presidència en matèria de personal, dels decrets 39, 50 i 51, d'un augment de jornada laboral per suport a la ludoteca, d'un permís de compactació de lactància i de 2 permisos de compactació de lactància. Al punt 3 donem compte, com cada trimestre, de l'informe en relació al període mig de pagament a proveïdors, que tenim l'obligació de donar compte al ple. El període mig de pagament a proveïdors de les factures rebudes per l'Ajuntament de Vilablareix és de 3,53 dies. Per tant, vol dir que paguem les factures de mitjana a 3,53 dies. Donat compte d'això, passem al punt número 4,
on donem compte al ple del resum anual sobre el control intern de la gestió econòmica en la seva triple accepció de funció interventora, control financer i controls d'eficàcia i eficiència. El control intern de l'activitat econòmico-financera del sector públic, dels ajuntaments, està regulat i l'ha d'exercir l'òrgan interventor mitjançant la funció interventora i el control financer. Nosaltres ens vam adherir com a Ajuntament al sistema de control intern que té la Diputació de Girona i que cada any venen a veure com ho hem fet, diguéssim, i ens fan un informe. Teniu l'informe en la documentació del ple i llegiré només les conclusions de l'informe. Són diferents punts referents a l'exercici del 2019. El primer és que sobre les resolucions que adopta el president de l'entitat local contràries a les objeccions efectuades per la intervenció, hi ha hagut 0 informes de fiscalització o intervenció amb objeccions i, per tant, no s'ha aprovat cap resolució amb un informe contrari. El segon és respecte a les resolucions adoptades pel president de l'entitat local contràries a l'opinió de la intervenció. La intervenció no ha emès cap informe de fiscalització o d'intervenció amb objeccions i, per tant, no s'ha aprovat cap resolució sense l'informe favorable de la intervenció. Respecte al tercer punt, els informes d'omissió de la funció interventora no se n'ha emès cap. El punt número 4, resultats del control dels comptes justificatius dels pagaments a justificar, no se n'ha emès cap informe d'intervenció. Tampoc en el punt 5 s'ha emès cap informe d'intervenció dels comptes justificatius de les bestretes de caixa fixa i tampoc hi ha cap anomalia detectada en matèria d'ingressos. Per tant, el resum és que el sistema de control que vam adoptar de la Diputació acaba concloent que no hem fet cap d'aquestes coses que no s'haurien de fer, diguéssim. El punt número 5 sí que és una proposta d'aprovació. Com ja vaig explicar a la Junta de Portaveus, les finances públiques de l'Ajuntament, de tots els ajuntaments, estan regulades per diferents circumstàncies, sobretot d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera, també circumstàncies respecte a la regla de la despesa, que és el que diu cada any l'Estat que podem gastar respecte a les despeses que hem tingut l'any anterior, que és un percentatge, i també respecte al deute. Llavors, cada any, des de fa uns quants anys, complim tots els requisits, el període mig de pagament, el deute, l'estabilitat pressupostària, i la regla de la despesa sempre es veu sobrepassada bàsicament per la incorporació dels romanents d'exercicis anteriors. Llavors, el que fem és, cada any, des de l'any 2015, presentar a aprovació un pla econòmic financer en el qual posem de manifest l'estabilitat pressupostària dels propers anys, el compliment del deute i de la regla de la despesa i, per tant, que complim amb totes les obligacions de regulació de l'Estat en els ajuntaments. I, per tant, la conclusió és que, d'acord amb les mesures proposades en el punt 4.1, en el present pla econòmic financer, la corporació aconsegueix restablir la situació d'equilibri pressupostari, assolint l'objectiu d'estabilitat, deute públic i complint alhora amb la regla de despesa per l'any en curs i pel següent. En el punt 2, una vegada aprovat el pla econòmic de referència, el detall del qual figura a l'annex, es donarà comunicació a la Direcció General de Política Financera i es publicarà a efectes informatius al BOP i estarà a disposició del públic, diu el punt 4.3, durant el seu període de vigència. Pitu, alguna cosa? No. Maribel? No. Sebas? No, tot bé. Per tant, unanimitat? Sí. Gràcies. Sí.
Al punt 6, portem a aprovació una proposta d'acord de la modificació del conveni d'encàrrec del mitjà propi de l'Ajuntament de Vilablareix a sumar serveis públics d'Acció Social de Catalunya S.L. per la gestió de l'Oficina d'Atenció a les Persones de Vilablareix. Recordeu que vàrem fer un encàrrec de gestió a aquesta empresa pública, que és mitjà propi, perquè el mateix Ajuntament és propietari d'aquesta empresa, igual que tots els ajuntaments als quals aquesta empresa dona servei i la Diputació de Girona. I en l'objecte del conveni hi volem afegir alguna cosa més perquè, com que Sumar està gestionant l'oficina d'atenció a la gent gran de Can Ribotic, que és el mateix lloc on hi tenim serveis socials, es produeix a vegades que entra gent i s'adreça directament a la persona de Sumar i no a serveis socials. I, per tant, per donar cobertura a aquestes circumstàncies, proposem afegir en aquest conveni que aquest equipament assumirà la primera atenció via telefònica o presencial de qualsevol veí o veïna que es dirigeixi als serveis bàsics d'atenció social de Vilablareix independentment de la seva franja d'edat. És a dir, que no només la gent gran pugui adreçar-se a la persona de Sumar que tenim allà. En cap cas, però, assumiran tasques de serveis socials, d'habitatge, ajuts econòmics, pobresa energètiques, seguiment de joves, etc., que no es trobin descrites en aquest conveni. I també afegim en els destinataris d'aquesta oficina de la gent gran, a més de les persones majors de 65 anys, les persones que es dirigeixin presencialment o via telefònica als serveis bàsics d'atenció social de Vilablareix. Us sembla bé, Pitu? Bé. Maribel? Sí, perfecte. Sebas? Sí. Per tant, l'aprovem per unanimitat? Sí. El punt número 7, després de tots els tràmits administratius, vam fer l'aprovació inicial. Com tots els projectes que pugen més de 500.000 euros s'han d'enviar al Servei d'Arquitectura de la Diputació perquè emeti el seu informe favorable. Hem rebut l'informe favorable que en síntesi diu que en la redacció del projecte examinat s'han tingut en compte les disposicions generals de caràcter legal o reglamentari, així com la normativa tècnica que resulta d'aplicació per a aquest treball en concret, incorporant al projecte les justificacions pertinents. La comprovació i correcció formal de la documentació de redacció del projecte revisat, després d'haver introduït les esmenes i modificacions prèviament requerides des del novembre del 19 i durant el febrer del 20, és suficient d'acord amb la normativa general sobre especificacions tècniques i sobre els requisits de presentació. Informo que la supervisió té una valoració favorable i es deixa constància els efectes oportuns i com a informació orientativa addicional. Per tant, un cop hem rebut l'informe favorable, el que portem a aprovació és definitivament el projecte bàsic i executiu de la tercera fase dels equipaments culturals del sector Pavelló Can Pere Màrtir, anomenada Biblioteca Sala Polivalent, redactat pels arquitectes Manel Bosch i Antoni Sánchez Fortuny per import de 3.050.355,95 euros. És el darrer pas de tot el tràmit administratiu i, per tant, a partir d'aquí estaríem en condicions de licitar l'obra. Pitu? No hi és? No, s'ha desconnectat. Esperem que torni. Maribel? Jo el meu vot, com sempre, ja el sabeu, és en contra. Molt bé. Sebas? A veure, jo vull dir una cosa. De tots els presents, he sabut que he votat en 2 ocasions a favor d'aquest projecte perquè crec que seria positiu per Vilablareix, donaria vida, es podia fer temporada alta, concerts, etc., a la biblioteca, i ens en sortiríem beneficiats i teníem projecció a l'exterior. Però així no. A veure, m'explicaré. Al novembre ens vam reunir amb tu, David, i en el teu despatx, abans de la Junta de Portaveus, i vam pactar, perquè m'agrada el consens i sé qui té la majoria, que ens posaríem cendrers a les papereres a través de la nostra proposta de Junts per Catalunya. Hola? Sí. Vale. També vam acordar que es posarien papereres en carrers en els quals en falten, com per exemple el carrer Güell, que no n'hi ha ni una, el carrer Canigó i el carrer de Santa Coloma, al costat dret. Aleshores, s'han posat 22 cendrers per complir l'expedient. Jo considero que és una presa de pèl pels habitants de Vilablareix i els teus votants també. I el tema és, i les papereres? No vull pensar que se m'ha mentit a mi, sinó a tots els votants.
Per altra banda, al ple del 12 de març es va aprovar l'eliminació de les barreres arquitectòniques, moció presentada per mi mateix en representació de Junts per Catalunya. I no cal recordar que es va aprovar, no cal recordar que portem 3 anys fora de plaç per tal d'eliminar les barreres arquitectòniques sota una multa de fins a 1 milió d'euros. Com es pot comprendre, és més urgent aquest tema que no pas convertir-se en el faraó de Vilablareix acabant la seva piràmide particular que es diu Can Gruart. Primer s'ha d'acabar amb el que és urgent, que són les barreres arquitectòniques i tot el que s'ha acordat, ja que gràcies a això hi ha habitants de primera i de segona. Per tant, el meu vot és no, aquesta vegada. Molt bé. Recordo que estàvem aprovant definitivament el projecte de la sala polivalent. Sí. Respecte a la resta, nosaltres vam dir que acceptàvem la proposta de posar cendrers, no totalment, sinó que parcialment, i hem posat els que hem considerat. I respecte a les barreres arquitectòniques, com ja vam explicar en el seu moment, s'han d'encarregar... Recordo que des del ple, des que vam acceptar això, estem encara en un estat d'alarma, no s'han pogut fer obres. De fet, acabem d'encarregar-ne avui mateix algunes de supressió de barreres arquitectòniques i que això no es fa en 2 dies. Per tant, no entenc que votem favorablement a l'aprovació inicial d'un projecte i definitivament que no, barrejant una cosa que no té res a veure. Però, bueno, és absolutament legítim i, per tant, acabem... Pitu, ara que ets aquí, quin és el teu vot? Pitu. Jo vull dir una cosa, encara. Ah, perdó. No, que votin Pitu, vull dir, em puc esperar. O xerro, no sé. Pitu, què votes al punt 7? Bueno, mentrestant, Sebas, digues. A veure, es va acordar lo dels cendrers i vam pactar això, el que acabes de dir. O sigui, que es posien on creiéssiu convenient vosaltres. Per això dic que sou vosaltres els que maneu i jo faig propostes per consensuar-les amb qui mana, que sou vosaltres. Però també es va parlar de les papereres i no n'he vist ni una ni s'ha passat per alt amb aquest tema. I em temo molt que el tema de barreres arquitectòniques, que estem fora de plaç, passi el mateix. Per tant, considero que primer s'ha d'acabar el que s'ha començat abans de començar amb altres coses. Ho hem entès perfectament. Doncs això. Molt bé. Pitu, em sents ara? Sí. Bueno. Pitu? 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 Ens sents, Pitu? Pitu? Nois, no sé com ho haig de fer. Que faci algú amb el cap. Li enviem un WhatsApp. No, perquè ho fa a través del mòbil. Pitu? Que faci sí o no. Hauríem de saber què votes al punt 7 o si tens alguna cosa a dir. Pitu, ens sents? A veure, un segon, disculpeu-me un segon, Sí.
desconnectat. Seu, Pitu. A veure, em sentiu, no? Sí. Vale, hem trobat una altra solució i és que tinc en Pitu aquí al costat i, per tant, li aniré passant la càmera quan hagi d'intervenir i així tots ens en sortirem millor. Vale? Va. Recordo que estàvem al punt 7 i falta saber el sentit del vot d'en Pitu, el representant del PSC. Bueno, el meu grup, com sempre, no estem d'acord en la sala polivalent, per tant, també continuem en el no. Perfecte. Per tant, 3 vots en contra i 8 a favor. Aquí s'acabaven els punts que hi havia en l'ordre del dia i proposem afegir un punt, un acord d'urgència. Per tant, haurem de primer votar la urgència i després votar el punt. Hauria d'explicar en què consisteix el punt. Hem demanat una subvenció per a la construcció de la biblioteca al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que ens ha estat concedida de 200.000 euros i, per tant, hauríem de fer una modificació de crèdit per incorporar aquests 200.000 euros en els ingressos de l'Ajuntament. Per altra banda, com tots els grups saben, l'Ajuntament va treure a subhasta unes parcel·les residencials i unes d'industrials, que en el primer moment les parcel·les industrials varen tenir una oferta que després de fer el primer pagament, el pagament corresponent al 30%, aquesta oferta ha estat retirada i, per tant, això comporta una penalització del 5% del total de l'import a favor de l'Ajuntament. I, per tant, el que proposem és incorporar aquesta penalització, que són 67.668,85 euros en el pressupost de l'Ajuntament. I, per altra banda, també l'Ajuntament va treure a la venda unes parcel·les residencials que van quedar desertes, però que després, un cop s'acaba el termini, pot venir algun ofertant i fer una oferta per comprar-les. Hi va haver una oferta i aquesta oferta s'ha materialitzat en la seva totalitat i, per tant, proposem incorporar aquests 2.174.914 euros en el pressupost de l'Ajuntament. Per tant, aquests majors ingressos dels 2.442.000 proposem incorporar-los
1.909.000 a la sala polivalent, 465.000 a l'escola de Vilablareix i 67.668 a diferents ajuts i subvencions a famílies i empreses amb motiu de la Covid-19. Per tant, ara que sabeu en què consisteix el punt, hauríem d'aprovar la urgència, hauríeu de manifestar-vos a veure si creieu que s'ha d'introduir a l'ordre del ple o no, i un cop s'hagi aprovat la urgència hauríem de discutir el punt. Pitu? En Pitu diu que sí. Maribel? Maribel? Tens el micro tancat, em sembla. És veritat, sí. Sí. Sebas? Jo també, sí. Per tant, la urgència s'aprova per unanimitat, 11 vots a favor, i ara hauríeu de manifestar-vos en el sentit del vot respecte a la modificació de crèdit que plantegem. Pitu? Modificació del crèdit seria per ajudar la gent que ha patit o que patirà molt i molt i molt. El nostre grup, ajudar la gent necessitada s'ha de fer. Gràcies, Pitu. Maribel? Penso el mateix, que hem d'ajudar a tothom que ho necessiti. Molt bé. Sebas? Jo els ajuts pel Covid, sí. M'heu sentit? Sí, però no es pot votar parcialment. A veure, jo amb el tema de la sala polivalent insisteixo en el que he comentat abans. Clar, els altres 2 punts, sí. La sala polivalent a mi em grinyala una mica, la veritat, en aquest precís moment. Aleshores, què me recomaneu que faci? Aquí votem la modificació de crèdit en si. Quan aprovem coses de la sala polivalent pots votar-hi en contra, quan aprovem coses de l'escola pots votar-hi a favor, però la modificació en si, no sé, si estàs a mitges et pots abstenir, no ho sé. Jo m'abstinc millor, sí. Molt bé. D'acord. Abans de començar els pregs i preguntes, us voldria fer una síntesi del que hem fet com a Ajuntament i, per tant, com a equip de govern des del 12 de març fins ara amb motiu de la pandèmia, amb motiu de la Covid. Fent una prèvia, així com l'anterior vegada amb el temporal Glòria, vaig dir que trobava a faltar que els grups de l'oposició es brindessin a donar un cop de mà amb tot el que fes falta. Aquesta vegada haig de dir que sí que hi ha hagut un membre de l'oposició, que és el representant de Junts per Catalunya, que de seguida es va posar a disposició pel que fes falta i que agraïm des de l'equip de govern aquesta disposició. És veritat que des que ens ho va dir li hem dit que gràcies. Em va demanar a mi personalment què havíem fet nosaltres des de la Covid com a mesures d'acció directa, de reacció en els primers instants, i li vaig dir que no les recordava totes a memòria, li vaig explicar algunes i vaig dir la resta les veuràs al web, però és que les primeres mesures que vam fer d'impacte a reacció directa són unes, les que estem treballant ara, que veiem més o menys cap on anem, tot i la incertesa de saber moltes de les afectacions que tindran veïns i veïnes nostres i empreses nostres del nostre municipi per efectes de la pandèmia, perquè hi ha tota una sèrie de dades que no teníem de cap manera. Per exemple, quants ERTOs es havien presentat al nostre municipi. Varen sortir el nombre d'ERTOs per municipis fa 15 dies. La setmana passada tenim una altra dada, que és quants afectats per ERTO viuen al nostre poble, que no és el mateix les empreses del nostre poble que presenten ERTOs que els veïns de Vilablareix que estan afectats per ERTOs. Les dades de l'atur del mes de març varen ser pràcticament les mateixes que les del mes de febrer, és a dir, van passar de 65 a 66, perdó, de 64 a 65. En canvi, les del mes d'abril hem passat de 65 a 80. El que vull dir amb això és que abans de prendre decisions de com ajudar a la nostra gent que ho necessiti, necessitem molta informació per intentar ser els més justos possible i ajudar realment aquell que s'ho mereix. No fer ajuts universals per tota la població, sinó fer ajuts en aquells que han anat a l'atur, aquells que estan afectats per un ERTO, autònoms que han hagut de tancar la porta i que, per tant, no han pogut facturar res durant un mes o un mes i mig o 2 mesos,
pimes que s'han vist afectades per la crisi, per tant els ha caigut la demanda. No només hem de veure els nostres restaurants, els nostres comerços tancats. Per tant, abans de decidir quines mesures fem de més de fons, necessitàvem més dades. Ara en comencem a tenir algunes i comencem a tenir algunes idees d'ajuts que podem fer a la nostra població. I aquí sí que em comprometo, els que vulgueu, a trobar-nos i explicar-vos les idees que tenim i si en teniu alguna ens les feu arribar i per tant intentem consensuar el pla de xoc, el segon pla de xoc, diguéssim, que proposarem des de l'equip de govern. El primer que ja vareu veure, perdoneu un segon, vàrem proposar, d'acord amb el xaloc, aturar el cobrament de tots els impostos que vencien, recordo, el primer és a l'abril i el segon al maig. Vàrem acordar també no cobrar els lloguers, els cànons dels vivers d'empresa i de les diferents concessions que tenim al nostre municipi. Vàrem decidir seguir mantenint els serveis essencials, evidentment, i, evidentment, tancar tots aquells que corresponia. Vàrem posar en marxa de seguida un servei de voluntariat per ajudar a la gent més vulnerable. La nostra feina principal durant tots aquests dies ha estat organitzar els serveis que eren essencials, dels que oferim, i atendre sobretot a la gent més gran i a la gent més vulnerable. Això ho hem fet a través del grup de voluntaris i ho hem fet a través dels serveis municipals, trucant cada dia a la gent gran i a la gent vulnerable a casa seva, a veure com estaven, si necessitaven alguna cosa, i intentant detectar les necessitats de tota aquesta gent. També hem coordinat i hem donat suport al grup de cosidores de Vilablareix i hem gestionat els repartiments de totes aquestes mascaretes que des d'aquí, des del plenari, vull agrair la feina que han fet aquest grup de dones entusiastes i fenomenals que han cosit mascaretes per tota la gent del nostre municipi quan ha necessitat, fins i tot al final per la mainada, però també han fet casquets que han repartit en els hospitals, hem portat mascaretes al Consorci Joan Riu de Sant Gregori, a la residència Santana de Bescanó, a la de les Vetes de Sal, i per tant hem coordinat també tot això. També hem imprès amb les seves impressores 3D pantalles de protecció i també els hem ajudat a distribuir-les. També des d'aquí agrair al grup dels veterans del municipi que van proveir de material al grup de makers del Tecnoateneu. Des del primer dia hem implantat, amb la urgència que això ha suposat i les dificultats inicials, el teletreball a les oficines municipals i, per tant, tots els treballadors i treballadores municipals han estat treballant. I des d'aquí també un agraïment al conjunt de treballadors municipals, aquells que la seva feina ha permès que estiguin teletreballant, han estat tots teletreballant, la feina que ha fet la brigada, l'agent cívic, en general el conjunt de treballadors i treballadores, les educadores de la llar d'infants enviant material als nanos, les de la ludoteca, per tant, el conjunt de treballadors i treballadores treballant des de casa i fent no la mateixa feina perquè les condicions no són les mateixes i perquè el país es va aturar sobretot aquells 15 dies de confinament total, però sí estan al peu del canó i resolent totes les inquietuds dels nostres veïns i veïnes. També estan analitzant i decidint sobre les diferents activitats culturals, entre elles la Festa Major i la Setmana Cultural que teníem al nostre municipi durant aquest temps de confinament i, per tant, decidint suspendre-les, reorganitzant-les, reprogramant-les, intentant buscar espais per tornar-les a fer i jo puc dir que a hores d'ara ho tenim pràcticament tot reprogramat. I també en aquest moment ja treballant des de les darreres indicacions, algunes d'ahir mateix per part del Departament d'Educació, de com reobrir o obrir els serveis que estan tancats fins a la fase 2, com són la llar d'infants, els casals, el servei de la piscina municipal i, per tant, amb les limitacions que imposa la situació actual, en fase 1, en fase 2 i després en fase 3, treballant per poder tornar a ofertar tots aquests serveis
als nostres veïns i veïnes. La situació per moltes famílies no és fàcil. Crec que aquest serà el repte més important que tindrem a partir d'aquest mes que ve. Dissenyar un conjunt d'ajuts que en la mesura que podem, el nostre municipi pot, intentaran fer una mica més fàcil la conjuntura per a aquesta gent que està en ERTOs o que està a l'atur o que són autònoms o han hagut de tancar el seu negoci. També dir que fem èmfasi sobretot en les polítiques actives d'ocupació i que treballem des del Servei de Promoció Econòmica, des del RUSC, estan al costat de les nostres empreses, interessant-nos per elles. Hem fet una enquesta a totes les empreses del municipi que ens estan contestant a veure quines són les seves necessitats, quina és la seva situació. També és veritat que quan alguns van rebre l'enquesta era una situació i avui, 15 dies després, és una altra, que això va ser molt ràpid i que canvia cada dia i que, per tant, les previsions que podíem fer l'1 d'abril no són les mateixes que podem fer avui a 21 de maig. I, per tant, el que sí vull dir és que el paquet d'ajudes començarà per uns descomptes que haureu de veure ja en els preus dels casals d'estiu, de les colònies i dels abonaments de la piscina per a aquells que siguin afectats per ERTOs, aturats o siguin autònoms, però el paquet de subvencions sí que em comprometo a trucar-vos en breu i explicar-vos quines són les nostres idees i posar-les en comú per veure si podem consensuar aquest segon pla de xoc. Dit tot això, abans dels pregs i preguntes, obrim el torn de pregs i preguntes sobre això o sobre el que ja portàveu preparat. Pitu? Bueno, venía a la intención de tot això, però pràcticament el 90% ja l'has dit tu, no? I doncs ja m'estalvio tot el que has comentat. Només una cosa, la quota del pàdel i del camp de futbol l'han continuat pagant o també queda suspesa? Sí. Ja he dit que vàrem suspendre tots els cànons que cobrem que han hagut de tancar l'activitat. Com que el camp de futbol i el pàdel vàrem haver de tancar, vàrem suspendre també el cobrament de totes aquestes concessions. I després, de tot que tenia, només me queda el que jo ja fa 13 anys que estic dient que no sé si podem obrir la piscina, no sé en quines condicions d'obrir, però recordem que fa 12 anys, 13 anys que estic dient que la piscina s'havia d'ampliar, que el poble estava creixent i vostès que estan governant la majoria absoluta no l'han fet. Ahora vienen las consecuencias, porque la piscina acarrea el problema de casals. La mainada sin piscina es un casal no sé de qué manera sanidad queda un mes, pero bueno, hem de ver lo que nos diu el departament i... Treballem amb la hipòtesi d'obrir el bar de la piscina el dia 6 de juny, el bar sense la gespa ni la zona d'aigua, i d'obrir la piscina el dia 13 de juny o el 15, depenent, perquè ara no sabem quines són les condicions per obrir les piscines recreatives amb la fase 2, que és amb la que estarem el dia 13 de juny, però no sabem quines seran les condicions per obrir les piscines recreatives amb la fase 3. I com que la previsió és que si tot anés com ha d'anar el dia 15 de juny nosaltres entraríem a la fase 3, perquè si en principi hem d'entrar, si tot va com estan anant fins ara, amb la incertesa que té tot això, el dia 1 de juny en principi entraríem a la fase 2, al cap de 15 dies, el dia 15 hauríem d'entrar a la fase 3. Si les condicions d'accés a la piscina són molt diferents a la fase 3 que a la fase 2, esperaríem obrir el dilluns 15. Si no són diferents, obrirem el dissabte 13, amb les condicions que avui hi ha per l'accés a les piscines recreatives de qualsevol lloc, que és 1/3 de la capacitat del vas, la distància de 2 metres a les piscines, etc. Els casals aniran a les piscines. Com cada any farem torns pels nens i nenes del casal i dels matins actius i del casal de futbol i del de rítmica. Cada any han anat a la piscina per torns. Aquest any també aniran per torns. El que passa que aquest any, amb les limitacions
de la pandèmia i de seguretat sanitària, segurament haurem d'habilitar altres mecanismes perquè no tots els abonats vagin a la mateixa hora a la piscina. Tot això ho estem treballant, ho estem estudiant. Com us deia, les condicions canvien cada dia i, per tant, jo ho sento, però és que no sé què passarà demà. Llavors, dilluns, en principi, hi haurà alguna part de l'estat espanyol que entrarà a fase 3 i veurem si canvien algunes de les condicions. Clar, si canvien les condicions, llavors treballarem amb les condicions de la fase 3 i obrirem el dia 15, perquè si en lloc del 30% del vas de la piscina ens hi deixen tenir el 50% de la gent, no farem tota la feina per adaptar-nos per un dia a la fase 2 i obrirem el dia 15, que són 2 dies de diferència. D'acord? M'he explicat prou? Sí, ara fa una hora o així, a 2:45 de la tarda, el conseller Bargalló ha comentat, sortia aquesta tarda la notícia, de que el mes d'agost es podien fer casals i que els ajuntaments, ells, deixarien l'escola, l'institut, perquè la mainada fes casals. M'he quedat una mica sorprès perquè és una notícia d'ara o ja ells venen que se fan la idea de que casals aquest estiu és complicat. No, són notícies d'última hora, de fa una horeta. Nosaltres estem treballant amb totes les hipòtesis possibles i nosaltres hem fet una enquesta a tots els nostres veïns per veure amb qui voldria fer casal amb nosaltres, per tenir una idea, no la inscripció encara, sinó una enquesta, una mena de preinscripció, per entendre'ns, que ens han contestat 145 nens i nenes pel casal i 50 pels matins actius. I en aquesta enquesta preguntàvem si no hi hagués casal al juliol, si en voldríem fer a l'agost. La pregunta era aquesta, si voldrien fer casal a l'agost, entenent que el juliol no es podia fer, perquè quan nosaltres vam fer l'enquesta encara no estàvem ni a fase 1 i pensàvem que no es podien fer casals. De fet, les indicacions que treuen pels casals joventut, tenim una reunió el dilluns d'aquesta setmana per explicar-nos les indicacions. I nosaltres l'enquesta és anterior. A l'enquesta ens van contestar 99 famílies que si no n'hi havia el juliol volien fer a l'agost. El que passa que nosaltres, les circumstàncies dels nostres treballadors i treballadores no ens permeten fer casal al juliol i a l'agost, perquè al setembre hem de tornar a començar. I, per tant, la gent ha de poder fer vacances i és complicada la gestió fent casal juliol i agost. Hem de pensar que, a banda de totes les subvencions que puguem fer, aquesta pandèmia també afectarà en el municipi, a les finances municipals, amb la major despesa que tindrem de moltes coses, per exemple, amb la llar d'infants, que com que no hi ha servei portem 2 mesos sense cobrar les quotes. I nosaltres estem pagant igualment els sous de les educadores i el manteniment, etc. Però també tindrem menys ingressos d'altres coses. O sigui que, a part de les despeses que nosaltres puguem tenir, tindrem majors ingressos. I llavors hem de fer un equilibri entre tot plegat, contemplant sempre que els nostres treballadors i treballadores tenen dret a fer vacances. És que em pensava que ja estaves. Tens més coses? No, m'he faltat només una altra i ara fa ja 8 anys el meu grup, jo personalment, estem demanant sistema de càmeres de videovigilància i malauradament no les tenim. Som un poble molt apetecible a la delinqüència i el patògen aquest portarà conseqüències a curt termini. Això vol dir que entre la gent que no tindrà diner, la gent que robava, que fa 3 mesos que no roba perquè a pesar de la delinqüència, els Mossos d'Esquadra, la policia local tindran faena i nosaltres hem de mirar d'alguna manera o l'altra que no ens afecte a la nostra seguretat ciutadana i ara fa una setmana van entrar aquí en 2 cases al dia, ho han comentat, per aquí darrere. Encara no ha començat, però que a la feina que jo tinc i de sentit comú, la delinqüència pujarà, però d'una manera alarmant. I ja fa, i no veia per no llegir l'ordinador, el del mes de juliol i mes d'agost del Bargalló, jo ja cada dia dels polítics, que jo no soc polític, de professor de càncer a Julio Anguita,
A nivell polític, a nivell estatal, autonòmic, la veritat que és molt baix. Tant de los meus, que està a punt de... I a la gent del poble, a los que han sortit de la pobreza o de las familias humildes, y lo digo aquí, y lo digo en un WhatsApp de 30 y pico, 50, que me va a decir, aquí no aguanto Dios, y me van a echar del WhatsApp del partido. No pot ser que un senador, un diputat autonòmic, un diputat del Parlament, al final de mes cobri les dietes, per exemple, d'anar cap allà o cap a Madrid. Sisplau, una mica de... A mi me donaria una mica de vergonya. El sou, jo ahir tenia una lleu, però la dieta donde fa 2 mesos que sou a casa, no. Jo penso que hi ha un abans i un després o hauria d'haver un abans i un després d'aquesta pandèmia. I res més. I aquí, en fi, en Galícia ara tenen eleccions. El País Basc igual. Aquí diu una cosa, no diu una altra, i la gent fent cua per anar a menjar, per demanar aliments. No sé. Estic molt decepcionat en els pocs que fa temps, però ara no molt més. I agrair als veïns i veïnes pel bon comportament a la quarantena. El seu comportament, personalment, jo que he donat alguna volta en cotxe, ha sigut exquisita. Sempre hi ha alguna estació, però ha sigut exquisita. I donar records a la gent que no s'ha deixat, o bé, no sé si per aquest patógeno, però altres veïns que la quarantena no s'han deixat, veïns que han mort i que no han pogut donar l'últim adéu, és un record a les seves famílies i, personalment, ho dic, a Francisco Alcaba, perquè ens entenem, era l'home de la fleca de la panaderia i en plena 2 setmanes de confinament va morir una altra malaltia i un record a la seva família i amics. Però no és. I salut a tots. Molt bé, Pitu. Moltes gràcies. Compartim la decepció en molts dels aspectes que has esmentat, però nosaltres intentem treballar tant com podem perquè la nostra gent ens tingui al seu costat i ajudar-los tant com podem. I creiem que és la nostra feina. Maribel. Bueno, nosaltres des del nostre grup hem trobat... Perdó, que hosti, se m'ha acabat. Sí? Bueno, me'n vaig a baix. Puc? Doncs, Maribel, va. Segueixo. Nosaltres el que hem trobat molt a faltar és la desinfecció dels carrers, la neteja. Pensàvem, no sé si teniu pensat comprar alguna màquina o alguna nebulitzadora per netejar els carrers, sobretot desinfectar els cubells, els del porta a porta. Això és un foc d'infecció, que ja ho vaig dir l'altra vegada. I, clar, seria important que en comptes de pensar a gastar tants de calés en polivalents i així, en aquests moments crec que el que s'hauria de comprar són màquines per netejar, que ja ho he dit moltes vegades, però ara, doncs, amb més motiu. No sé si havíeu pensat en alguna cosa o no. Tens més coses? T'ho contestem tot de cop o vols que fem una per una? Bueno, després el que tenia era, si vols, són coses a part, temes a part, com vulguis. Vols que t'ho digui tot seguit? No, fem una per una, si vols. Tenim la sort que al nostre grup tenim una regidora que és especialista en aquestes coses i, si vols, ella et farà 5 cèntims del tema de desinfeccions i aquestes coses. Nosaltres estem fent desinfeccions al carrer en els llocs més concorreguts, des del principi, pràcticament, davant dels comerços que estaven oberts, davant de les parades dels autobús. Això, si circuleu pel nostre municipi, veureu que 2 cops per setmana ho fem. Respecte a l'altre, la Imma, que en sap una mica, us explicarà alguna cosa. Si hagués sigut quelcom molt recomanable o adient de fer, les diferents administracions ja haurien pautat, com han anat fent amb totes les
accions que són necessàries de dur a terme per reduir, prevenir i minimitzar l'efecte del coronavirus. Des de les diferents administracions van passar recomanacions per a aquells ajuntaments que anaven veient o manifestaven la inquietud de bé, què podem fer si de cas si és convenient neteja viària, com s'ha de fer. Es van donar certes recomanacions i una d'elles, que seria la desinfecció amb aigua i hipoclorit sòdic, no necessites que t'ho faci una empresa especialitzada, ho pot fer a la pròpia brigada o serveis de neteges, va ser una de les metodologies que es va decidir fer. I ja portem diverses setmanes aplicant aigua amb la dilució adient d'hipoclorit en algunes zones més concorregudes. Però és que se'm talla molt, no se'm sent bé? No, se't sent. No, vale, perfecte. Però el lloc on te pertocava fer molt d'incís no era el terra, les superfícies del terra. Era sobretot, i el que des de l'Ajuntament vam intervenir ràpid, era donar recomanacions i consells als establiments que quedaven oberts, donar-los suports al manteniment de la distància social, es van facilitar cartelleries, es van facilitar gel desinfectant per reforçar, sobretot, la distància entre les persones i també la higiene periòdica de mans, perquè les partícules que emetem al parlar o en tossir les persones quan transitem pel carrer, que poden estar contaminades de virus, passarà amb una càrrega molt i molt baixa, el temps de persistència en la via pública és molt escassa, és un lloc on tampoc no anem a tocar amb les mans a terra i ens posem a la boca. Per tant, és que no hi havia ni la pauta ni la recomanació de cal fer-ho amb aquesta freqüència. Sí que va haver-hi inquietuds a alguns ajuntaments d'intentar-ho fer. Les nebulitzacions van associades també a uns riscos. Cal vigilar molt bé com es fan, quins productes s'utilitzen, perquè, per exemple, l'ozó que s'està utilitzant en molts casos, hem de ser conscients... Perdona, Imma, hauríeu de tancar el micro els que no parleu, sisplau, perquè si no es dobla el so de la Imma. Ui, que raro. M'ha donat això que... Ceba. Sento molt malament. El fet d'anar aplicant molt puntualment solucions desinfectants a la superfície dels carrers no és una mesura molt recomanada i que s'hagi d'anar intensificant ni anar nubulitzant els carrers. Aquesta no és un requeriment necessari. I hem anat seguint les pautes i indicacions que anaven fent els diferents organismes. Mentre que les superfícies, que això ja han sigut recomanacions que hem anat fent també, i si llegiu qualsevol manuals, instruccions, pautes i tots els protocols que han anat sortint, i, per exemple, ara el que es troben els hostalers quan han d'obrir les terrasses, sí que les superfícies directes, després de cada ús, és desinfectar-ho. Hem de tenir moltes precaucions amb els poms de les portes, amb els polsadors dels lavabos. Per què? Perquè és un lloc on tu després immediatament, si potser aquella mà, te la passes a la cara. Però una superfície d'un terra del carrer on es trepitja, les indicacions no eren uns requisits que fossin necessaris fer-los assiduament. I hem decidit optimitzar recursos públics i per això no fer una neteja intensa. Moltes gràcies. Maribel? Bueno, segueixo pensant que és important. Sé que durant poc temps, durant unes 3 hores al terra, és al terra el trepitgem, és el que entrem a casa i crec que era important. Però, bueno, només era una percepció nostra i ho deixo d'aquí. Canviant de tema, hem vist que al camp de futbol segueixen els mòduls. Aquests,
els mòduls, encara se segueixen pagant el lloguer d'aquests mòduls? No, Perquè ja no hi ja s'han són. fet els vestidors. No, ja no hi són els mòduls. No, sí, bueno, la setmana passada hi eren, quan els heu tret. No. Estan a l'altre costat? Estan a l'altre costat? No, és un altre. Nosaltres, els mòduls que feien de vestidors estan trets. Jo els vaig veure la setmana passada caminant, no ho sé. Tu has vist uns altres mòduls que hem posat al costat dels vestidors nous que fan el servei d'oficines del club. I aquells són de l'Ajuntament. Aquells els hem comprat i estan allà. I seran sempre més. Vale. És que m'ha estranyar, dic, ostres, els han canviat de lloc, m'estranyava. No. Perquè després, l'altre dia estava obert el camp de futbol, també. Perdó? Estava obert i hi havia mainada allà dintre, no sé si ho teniu al cas. Estava obert. La porta del camp de futbol estava oberta i hi havia mainada, no sé si esteu al cas. Perquè teòricament, ostres, no sé si era un dissabte o un diumenge. Farà uns 10 dies o així, més o menys. No ho sé, nosaltres un dia estava oberta i el vam avisar al club que la tanqués. T'agrairia que quan ho veiessis de seguida ens enviessis un WhatsApp perquè avisaríem el club de seguida. Perquè si ho dius ara no sé com ho hem de fer si fa 10 dies estava oberta. La pròxima vegada ho faré. Quan ho veieu, de seguida ens aviseu. Sí. Vale. I després, per últim, hi ha gent, veïns del poble, que volen consultar els plens, a la web de l'Ajuntament, i me van dir que no estan actualitzats. I jo vaig comprovar i sí, és veritat, l'últim que hi ha és del 2019, d'octubre del 2019. Clar, hi ha gent que vol estar informada i no... Era si era possible, igual que se'ns passa als regidors penjar-ho, vull dir, és una cosa que tampoc... No tinc constància, haurien de ser-hi, Doncs jo vaig estar mirant i l'últim, i uns veïns m'ho van dir, el 10 d'octubre del 2019. Els últims no estan penjats. Doncs no pateixis, que de seguida estarà arreglat això, però haurien de ser-hi. Perfecte, doncs res. Perquè, com tu dius molt bé, no costa res. No costa res, que clar, igual que s'enviï ja que està la feina feta. Sí. Ens hi posem de seguida. Perfecte. Molt bé. Doncs de moment això. Gràcies. A vosaltres. Sebas. A veure, en primer lloc demanar disculpes perquè m'he quedat sense bateria i he hagut de baixar que tinc al carrer del bar. A part d'això, només volia agrair a tots els professionals de la sanitat l'esforç que han protagonitzat en aquesta pandèmia, la professionalitat dels metges, infermers, auxiliars, administratius i fins i tot el personal de neteja que s'ho han currat, que han lluitat, moltes vegades sense els requeriments necessaris per desenvolupar amb tota seguretat la seva feina i, com no, retre homenatge i tenir un record de totes les víctimes que hi ha hagut durant aquests mesos i que segueixi havent-hi a nivell mundial. I també agrair a tots els funcionaris de l'Ajuntament l'esforç que han fet i res més. Molt bé. Doncs, si no hi ha res més, jo només voldria acabar agraint a tots els nostres veïns i veïnes, els que ens estan veient i els que no, la bona feina que han fet durant tots aquests temps, els pares i les mares amb mainada que han estat tancats a casa i que tan bé ho han suportat i que tan bé ho han fet, i encoratjar a tothom a seguir complint les mesures perquè la recuperació, no només sanitària, sinó sobretot ara econòmica i social, només depèn de tots nosaltres. I, per tant, com més bé ho fem, més ràpid serà. Si no ho fem bé, no haurà servit per res tot el que hem fet. Per tant, un agraïment a totes les famílies del nostre municipi, a tots els nostres veïns i veïnes. Com deia en Pitu, un record per als que ens han deixat durant aquests dies i a seguir treballant perquè la nostra gent els puguem ajudar tant com puguem. Gràcies i fins al proper ple. Merci. Salut. Merci. Salut. Adéu, a reveure.